Paula, va, sota vent, abans. Diguem molt a posar-nos a la mà. Molt, molt, molt. 2, 3, 4, 5, 6. Paula 6, Ivan 7, Clàudia 8. Eric 10. Joana allà. Joana. Ja està bé. Arranca, passa la primera boia, passa la primera boia. Eric, fem la boia. Comitè aquí Barlovent m'ha passat pitjació tallada de júnior, tinc una lectura de 2-0-0, intensitat m'està baixant a 4-5. Casa de la... Bravo. Vale, Joana.